vaig sentir descans, la veritat. És a dir, a veure, nosaltres realment el que vam fer allà va ser forçar una mica i fer com de testimonis aquest acord, és a dir, perquè malauradament aquest és un acord que nosaltres el volíem més ampli. Nosaltres entenem que aquest acord hi ha de ser la CUP, hi ha de ser els MES, que és aquest nou partit socialista, hi han de ser els sobiranistes d'Unió, els d'Iniciativa, hi ha de ser Esquerra Unida Alternativa. És a dir, nosaltres entenem que aquest acord, per nosaltres, pel 27 de setembre ha de ser més ampli. Però sí que en aquell moment calia d'alguna manera reforçar, és a dir, l'entesa entre aquests dos partits. En aquell moment va haver un moment que va començar a trontollar el procés perquè les posicions eren molt diferents i que calia desencallar el procés. I per tant nosaltres ens hi vam posar, és a dir, ens vam reunir perquè realment per forçar aquest acord. Llavors en aquell moment nosaltres entenem que va ser un moment important, entenem que nosaltres vam sentir descans, ens vam sentir alleugerits perquè d'alguna manera el procés continuava. I nosaltres el que vam fer va ser forçar aquesta entesa, explicar realment que el procés els necessitava tots dos, necessita el president Mas i necessita el president d'Esquerra, que tots dos són necessaris, i vam, desencallar el procés, però entenem que aquest procés s'ha d'ampliar a altres forces polítiques.